El Futbol Club Ascó s'ha quedat en la mel als llavis i ha vist com el Peralada, als últims 10 minuts i a pilota aturada, li ha remuntat un partit que tenia pràcticament guanyat. Just a l'acabar el duel, el tècnic Germán Inglés no podia amagar la decepció. Pues ara mateix estem molt, molt tocats. I teníem la victòria a les mans i en 0-1 a falta de 10 minuts, la veritat que ho veiem molt a prop. I ens han fet dos gols molt, molt fàcils. I és que l'Ascó tenia els 3 punts a tocar i ho havia fet gairebé tot bé. Després d'arribar-se al descans en empat a 0, el conjunt de Germán Inglés s'ha avançat al marcador gràcies a un gran gol de Sardà quan només faltava un quart d'hora per al 90. L'alegria, però, ha durat poc i només 5 minuts més tard, el Peralada, a la sortida d'un córner, ha fet l'empat a 1. Per a més inri tot seguit, una segona groga discutible, Albert Miravent ha acabat de donar ales a un Peralada que fins llavors pràcticament no s'havia apropat en perill a la porteria de Verdejo. En un mes, els locals han sentenciat a un Ascó resignat al minut 86 i en una nova jugada polèmica, on l'Ascó ha reclamat fora de joc. Analitzem el partit que l'Ascó ha fet un gran partit, que és la veritat, però, clar, els partits duren 90 minuts i hasta el 80-85 hem estat esplèndids, evidentment. En pilota, que sempre es pot estar millor, però a nivell defensiu jo crec que l'equip no ha patit pràcticament. Jo del Peralada pues, recordo un xut a la segona part i ara marxem tocats perquè ho teníem molt a prop i els jugadors la veritat que s'ho mereixien. Però, bueno. En esta nova derrota ara els de la Ribera continuaran una setmana més com a QS en només 13 punts, a 7 ja de les posicions de permanència.